Hola, jo sóc Sno. Avui som 28 de maig de 2026. Després de l'ictus no parlava i expressar estar feliç, content, no podia. I amb gestos, o sí i no, però em costava. Durant el Covid vaig rebre al WhatsApp que era orquestra. No podia dir res, però el 9 de juny del 20. Fa 6 anys. Ja, Enyoro la orquestra, però no puc. És difícil d'explicar. Llegit és més fàcil, però, per exemple, la casa és lletja. És per mi. És jo. I no podia. Podia. Ara una mica millor, però em costa. I això és bo a Twitch, per exemple. O això, altre, el orquestra. No puc. És... Em sap greu i vull plorar, però no puc. I el Xavier era el director. Fa plorar. Per mi és molt trist. I gràcies per continuar avançant. És per mi, però tonteries. Adeu, que vagi bé. I divendres no, perquè he quedat amb els amics. Que vagi bé i bon cap de setmana.